dins. De junta local fallera, falleres majors i presidents de les 6 comissions falleres de Paiporta, fallers i falleres, veïns i veïnes del municipi, bona nit a tots. Un any més, el món faller de Paiporta ens tornem a concentrar enfront del nostre ajuntament per a gaudir de l'acte de la crida. Un acte on les paraules de les nostres falleres majors de Paiporta adquireixen més importància, ja que marquen l'inici de la nostra volguda festa en honor al nostre patró Sant Josep. En primer lloc, serà nostra alcaldessa, la Isabel Martín Gómez, qui ens dirigisca unes paraules. A continuació, serà la nostra fallera major infantil de Paiporta, Xiqueta, Sofia, Aparici i Marino, qui es dirigisca al món faller infantil. I en acabar, serà la nostra fallera major de Paiporta, senyora Adriana Montoro i Belló, qui ens dirigisca unes paraules. Paiportins i paiportines! Fallers i falleres! Xiquets i xiquetes! Donar començament a la nostra festa, la major festa del món, les falles! Des d'ací, jo vos convido a gaudir de la nostra festa, una festa plena d'emoció i alegria que t'aprendré a ballar de cadascun de vosaltres. Tot un any treballant per a que arribi la setmana fallera, la més esperada per tots els fallers. Per fi, els carrers del nostre poble esperaran de color, llum, música i pòlvora. Xiquets i xiquetes, a partir d'avui i fins el dia de Sant Josep, ens espera un gran moment. El pasacarrer, la alegria de la cabalcada, la planta del nostre monument, l'entrega de premis, la visita als casals, que són el cor de cada comissió, i com no, l'ofrena de flors a la nostra mareta. I amb l'emoció, a flor de pell per a despedir la setmana fallera amb la crema. Disfruteu de cada dia al màxim. Xiquets i xiquetes, en nosaltres està el futur d'aquesta festa, d'aquesta tradició, que els nostres majors ens han fet amar i respetar. Les falles són cultura, és la nostra identitat com a valencians. No la perdem mai i fem la major dia a dia. Aquí en Paiporta, 6 comissions donen vida a l'espírit faller. Junta la meva coordinadora i la nostra fallera major Adriana, vingueu i participeu en la millor festa del món. La millor per sempre! Al següent contestar, inclideu amb mi, que s'entén en tot el món, que en aquests moments comença la millor festa del món. Paiportins, fallers, tots a una veu, ja estem en falles! Paiportines, fallers i falleres, molt bona nit a tots. Avui és el dia que ens reunim a la plaça del nostre ajuntament per obrir les portes i donar-li la benvinguda a la nostra festa fallera. Per fi ha arribat el moment d'eixir a aquesta balconada i proclamar-vos aquest sentiment que fa que els cors de tantes persones bateixen a un mateix so. Les falles! Paiportins, paiportines, fallers, falleres, gent de tot el món, els seus nostres estandards, ven al conjugal per a
que penes que ja no estan amb nosaltres i cridem el fort en mi. Visca València, visca Paisana i que visca les Falles! ¡Es lo mismo, claro!